Arriba la tercera edició de la Setmana de les Terrasses dels Hotels de Barcelona. Després de l'èxit assolit els anys anteriors, a partir d'aquest dissabte i fins al proper 8 de juny, mig centenar d'establiments obren al públic els seus espais exteriors. A més, durant aquest període, els hotels oferiran a les terrasses 180 propostes tan diverses com tallers gastronòmics, tasts de vins, música en directe, massatges i màgia. Per part dels hotelers hi ha una màxima il·lusió en aquests dies. Organitzar tots aquests events que organitzarem durant aquests 10 dies no és fàcil. No és fàcil perquè són activitats que no són activitats habituals a celebrar a dintre de les terrasses dels hotels de la ciutat. No? Prop de 30.000 persones van participar a les edicions anteriors i enguany, si el temps ho permet, s'espera superar aquesta xifra. L'objectiu és atensar els visitants, però també els residents, aquest atractiu de la ciutat. Que iniciatives com aquesta permeten que els ciutadans de Barcelona, que els residents, puguin gaudir cadascun als seus districtes d'aquesta qualitat, d'aquestes infraestructures hoteleres, que puguin gaudir d'aquestes terrasses generant aquestes activitats i, per tant, fent compatible aquest encaix i aquest equilibri entre turisme i ciutat. Aquesta iniciativa, que està organitzada pel Gremi d'Hotels de Barcelona, en col·laboració amb l'Ajuntament i el patrocini de Vins i Torres, també serà una bona oportunitat per als amants de la fotografia, ja que podran participar en un concurs que premiarà les millors imatges de la setmana.